I bé, ens abracem a les noves propostes. La qüestió sigui continuar consumint cultura, continuar llegint, continuar coneixent els nostres autors. I en aquest cas és el torn del Francesc Serès amb La Casa de Foc. El Francesc Serès, bé, perdó. Perdó. Perdó, perquè a veure com ho puc fer jo això ara. Ara. Sí, se m'acoblen els sons si tinc el YouTube Live obert. O sigui que no sé com ho he de fer ara mateix. Bé, suposo que si el tinc pausat, això són els problemes d'intentar fer coses així extravagants amb les noves tecnologies, però entenc que si el tinc en pausa, llavors ja no se sent i puc veure si algú escriu alguna cosa de totes maneres. Entenc que és així. Espero que sigui així. A veure, doncs continuo per on estava. Deia que doncs això, que en aquesta ocasió estem presentant La Casa de Foc del Francesc Serès, que doncs ja té tota una llarga trajectòria com a escriptor, des del 2000 amb Els Ventres de la Terra i doncs ara l'últim abans de La Casa de Foc, del 2014, La Pell de Frontera, i diguéssim doncs que ja s'havia anat posant com una expectativa molt alta, no? S'havia creat, si més no, els seus lectors. I ara ens presenta la casa de Foc. La Casa de Foc és el segon premi Proa de novel·la, però doncs prèviament ja ha tingut molts altres premis, com el Premi de la Crítica de Narrativa Catalana, el Premi Ciutat de Barcelona, el Premi Crítica Serra d'Or de Literatura i Assaig i el Premi Nacional de Literatura, entre d'altres. He començat pel premi més nou cap a la inversa, cronològicament a la inversa. Aleshores, en aquest cas, bé, ell que el Francesc Serès, que és de Saidí, del Baix Xinca, ens mou cap a la Vall del Ser, al Sallent, un lloc que ell coneix perquè ell hi va estar, en tot cas ja ens explicarà què hi ha d'autobiografia i què hi ha de ficció, o no, potser tampoc no és interessant. Potser el que és interessant és senzillament que ens deixem endur pel que ens explica en la novel·la. I doncs aquí tenim un personatge que va cap a Sallent, potser fugint d'una vida passada per construir-ne una de nova. I allí bé, coincidirà o coneixerà el Jordi, i a través del Jordi de Can Sol, que de fet la novel·la comença amb la seva mort, comença així, per tant doncs ja es pot destapar, no passa res. Doncs a través d'aquest personatge, del Jordi, que té un pes important en la novel·la, també serà el professor de la seva neta. Li demanarà i no podrà dir que no. I, per tant, doncs serà el professor de la seva neta, una neta que ell li diu que té por que es perdi. I, per tant, doncs tindrà aquesta... bé, haurà d'assumir aquest repte d'intentar que la seva neta, la Mar, no es perdi. A partir d'aquí, clar, tot diguéssim que s'embolica o bé, ho anem coneixent tots els personatges d'aquell entorn i anem coneixent aquell entorn en si, no? Anem coneixent la casa on viu, que és una casa on hi ha escorpins i on hi ha un vesper. Bé, en tot cas, ja ens ho anirà explicant el Francesc com va això i com és que se li va acudir això. No sé si és que ell, on va estar, realment es va trobar amb aquesta situació o no. És que, bé, tot això, ara quan li donem la paraula, ell ja ens explicarà el que ens vulgui explicar. Però sí que el que passa és que representa que, volent o sense voler, va gratant i va trobant-se tota una història dels personatges que estan en aquest lloc, al Sallent, i que, bé, com a tot arreu,
hi ha moltes històries, històries amagades, no? No tothom, o sigui, la gent té dues cares, no? I no tothom, com potser el mateix foraster que s'han anat d'una realitat, no? Fugint de la crisi immobiliària, fugint d'un matrimoni, i doncs es reconstrueix en aquest llogarret. I ara doncs aquí també coincideix amb tot de persones que també tindran aquesta doble vessant, segurament, no? Perquè aquí trobarem corrupció, comerç de marihuana, especulació immobiliària, crisi... En definitiva, jo penso que, i amb això acabo, que aquí ha de parlar el francès, realment ens parla d'un lloc molt concret i d'uns personatges molt concrets, però que realment del que ens parla la Casa de Foc és de la humanitat i de tots els llocs. Però, no?, concretant-ho tant, en un lloc tan concret com el Sallent i amb uns personatges tan concrets com els que per allí pol·lulen, realment ens acaba parlant de tots nosaltres i de tots els llocs, no cal ni que sigui de Catalunya. Bé, tot això per presentar una miqueta la novel·la, però doncs en definitiva és ell qui n'ha de parlar, qui ens l'ha de presentar una miqueta, perquè després tots vulguem anar corrents, o bé, vulgueu anar corrents a comprar-vos la novel·la i a llegir-vos-la per... Bé, que són 600 pàgines, però que tampoc ningú s'espanti, que són 600 pàgines que tens ganes de llegir perquè aquests personatges representa que t'atrapen molt i vols saber què en són, què n'hi és d'ells. Doncs bé, tot això, el Francesc Serés, ara tens la paraula. Gràcies. Molt bé, gràcies, Agnès, i gràcies per convidar-me i gràcies a tothom per ser aquí i salutacions a la gent que està seguint això via YouTube. La veritat és que és un plaer, crec que, si no m'erro, és el primer club de lectura que hi ha sobre... Per tant, entenc que alguns de vosaltres heu llegit el llibre, no? És a dir, que hi ha... I això és fantàstic, això està molt bé, perquè a mi m'evitarà parlar molt. Jo m'estimo més que, si us sembla bé, que vosaltres també feu preguntes. Per tant, jo faré alguns apunts a les coses que ha dit l'Agnès, que m'ha semblat una introducció perfecta. Gràcies, Agnès, de debò, perquè defineixes almenys alguns extrems del llibre i d'un llibre que té moltes capes, no? És a dir, quan deies que ho fa des d'un particularisme, però també que parla de la humanitat, aquesta és la tasca de la novel·la, no? De com a partir de la novel·la entesa com un gènere que és un gènere humà, que és un gènere modern, que és un gènere contemporani i que és un gènere que crea però que explica, que et posa en situacions enigmàtiques que també després intenta fer-ne algun tipus de narració comprensible, que a la vegada és un text que s'ha de desxifrar, que té una interpretació darrere, igual que el món. La novel·la el que fa no és explicar-te només el món, te dona una visió del món que tu després has de poder interpretar. Aquesta és la gran troballa que bueno, des de la modernitat i des de Cervantes i des de Tirant lo Blanc i cap al segle XIX, etcètera, i cap al XX, som incapaços de separar-nos de la novel·la. Quan veiem una pel·lícula, de fet, estem veient un esquema de novel·la, que és una novel·la visual. Quan veiem una sèrie, ens passa el mateix. Fins i tot la nostra vida la interpretem en funció d'una novel·la. Tot el que estem pensant ho pensem així, no? I aleshores no hi ha cap altra sortida que sempre situa en un lloc comprensible i acotat. Hi ha a una gent que li fa més gràcia doncs, que sigui un poble petit, un bloc de pisos, una família, però sempre ha de ser un lloc acotat, comprensible, i a partir d'aquí doncs és la història de sempre. És que podem explicar molt, però és això i a partir d'aquí la humanitat o alguns aspectes de la humanitat, no? O alguns aspectes de la història o del món, però sempre a partir d'una categoria, d'una anècdota, anar a trobar una categoria. En aquest cas, el que passa és que hi ha un personatge que, com més explicat, doncs es troba amb una família. I aleshores el que fa és d'un narrador que vol explicar una circumstància que no l'acaba d'entendre, no? És a dir, que hi ha una sèrie de gent que viu d'una determinada manera, hi ha una família que té uns problemes i que l'interpel·la a ell. Molt bé. Tota la novel·la és intentar descriure, intentar saber
sense passar-se de llest però tampoc d'ignorant, sense voler forçar massa la màquina però tampoc sense voler deixar-se res, què és el que li ha passat a aquesta família? I això és una cosa tan humil com a la mateix temps a la vegada superba, no? És a dir, algú que té la gosadia de fer creure als altres que sap què és el que ha passat. Doncs bé, aquesta recerca, aquesta quest, no? Aquesta quest medieval gairebé, d'aquest Parsifal, que Parsifal era un personatge que tenia el cor pur, que no sabia res i, per tant, en la mesura en què no sabia res i que era innocent, és aquell que passa per un espadat i com que no sap que és un espadat, no cau. No? És a dir, com que no ho sabia, doncs no cau. Doncs una mica li passa això, no? Que mica en mica ell va introduint-se en un món en el qual cada vegada s'obren nous interrogants. Cada interrogant porta un altre interrogant. Cada interrogant en porta un altre, i un altre, i un altre. No és una, diguéssim, i això us ho dic així amb tota la franquesa, no és una trampa volguda, no és una cosa que jo hagi pensat, com agafaràs el lector, allò que diuen, com en un taller, com agafaràs el lector i no el deixaràs marxar? No, simplement va ser una forma de dir, ostres, el narrador sabrà el mateix que sap el lector. En tot moment, el lector té la sensació de que no, de que el narrador no li amaga res, i el narrador ho explica, diu, jo fins aquí sé, i vull saber més, però no m'ho diuen, no m'ho expliquen. No m'ho expliquen. I mica en mica, jo penso que és una de les coses que ha aconseguit, perdoneu, que no està bé, no està bé dir parlar bé d'un mateix, no? Però bueno, al final és la meva novel·la, és la meva novel·la i l'he de defensar, no? Que és una de les coses que passa, diguem que passa així a la novel·la, no? Que tota l'estona vas avançant al mateix temps que ho fa el narrador. Si el narrador t'explica una cosa, la saps. Si no t'explica, no la saps. I al mateix temps t'explica tot el que sap. No hi ha res, no es queda res a dins, no? per enganyar el lector. No? I quina és la història? Doncs home, la història és una història molt apegada a la realitat, com heu pogut veure. És a dir, els trets són reconeixibles. Les circumstàncies socials són les circumstàncies que ara ja tenim molta perspectiva i que les podem narrar bé, que és els anys previs d'abundància i els anys de la crisi, no? És a dir, on això? En un lloc molt concret de la Garrotxa en el qual jo hi vaig viure i en el qual faig d'observador també. És a dir, el narrador no sóc jo, al 100%, ho sóc en algun sentit, no? I tots aquests personatges el que fan és afegir un pèl, si m'ho dieu, si m'ho deixeu dir així, de fantasia, d'irrealitat, d'una mica, perdoneu que ho digui en aquestes paraules, una mica inexactes, però que contrasten la realitat amb fets que no són que no són gaire demostrables, que no són gaire físics. Per exemple, les actituds de l'avi i de la nena a l'hora de trobar aigua o persones o coses, no? També aquesta qüestió de les drogues, que tenen una part molt real, però que també tenen una part molt de per què no dir-ho, de fantasia, de plaer, no? de món oníric, de món que se'ns escapa, que hi ha més enllà de les drogues. No? Amb tot això crees una sèrie de contrastos, no? De dir, la part que és sabuda, que és física, que és coneguda, que és de tots nosaltres, que és compartida, doncs va cap a altres interrogants com ara, ostres, com és que hi ha gent que té aquests dons, no? Jo soc d'un poble petit, també, un poble agrícola, Saidí, és a la Franja, alguns el coneixereu, l'he sentit parlar, i aquest tipus de persones eren uns personatges, no diré molt habituals, però relativament habituals, no? Per què? Pues perquè sabien on hi havia aigua, i tot i que Saidí baixa aigua pels canals de reg i es regadiu i tot plegat, hi ha llocs que no en baixa. Per tant, allà s'havien de fer pous. Al costat hi ha Montnegres, que és un terreny que és un desert i, per tant, se'n feien molt de pous. I, a partir d'aquí, jo sí que tinc experiència de persones d'aquesta mena i vaig pensar que seria un bon exemple d'una persona que és gairebé com un heroi, no? Com un heroi tràgic al mateix temps.
algú que té un do, algú que té una facilitat per fer coses, etcètera, etcètera, que al mateix temps demana ajuda. Algú que és molt fort però que al mateix temps té febleses. Bé, tots aquests personatges liminals, aquests personatges de marge, són els que conformen la novel·la. I la successió de coses que s'explica, doncs, d'una banda, poden semblar, jo penso que la gent que els que hagueu llegit la novel·la, i després m'ho expliqueu, perquè no m'allargaré molt, pot semblar fantàstica, per una banda, però jo crec que d'una altra banda, o això almenys és el que se m'ha dit, que és versemblant amb la seva màgia. És a dir, que no és una cosa que diguis he de fer un esforç o he de fer un pacte amb la fantasia per creure-m'ho, sinó que crec que aquí parteixes molt de la realitat per tal de poder entendre tota la història. No? Penso que va així i en tot cas estaré encantat de discutir-ho amb vosaltres. No? Finalment, es tracta d'una novel·la que a mi, la veritat és que va costar un cert temps i que és una novel·la que li tinc molt, com a tots els dies, seria injust dir que hi ha llibres que no els hi tens afecte, no? Però com que és l'últim, potser és l'experiència afectiva literària més propera que tinc, també ho vull dir així, no? Que és un intent molt personal de donar forma a un temps que he viscut. Molt probablement, si no hagués escrit aquesta novel·la, moltes de les coses que jo he viscut al Sallent es perdrien. Doncs bé, el que he intentat és, amb tota la humilitat possible, però amb tota la supèrbia, també dir, mira, tot el que vaig viure haurà servit d'alguna cosa. No? Tot el que vaig viure ha quedat recollit en una forma que és que els altres poden entendre, que els altres poden compartir, que els altres poden incorporar a la seva pròpia vida. I d'això es tracta una novel·la, no? De crear uns personatges que alguns s'assemblen a personatges que he conegut. És a dir, aquí, en tota novel·la hi ha una part de vida, és obvi, bueno, o almenys jo no ho concebo d'una altra manera, no? Cadascú la posa com creu que l'ha de posar. Però sí que en aquest cas jo penso que hi ha una part, un afegit, si m'ho permeteu, que és que jo vaig arribar al Sallent una nit determinada i també va haver-hi un moment que me'n vaig anar i no he tornat. I abans tampoc hi havia estat. És a dir, són dos talls molt nets. I d'alguna manera em quedava un neguit de dir, molt bé, tens totes les carpetes de fotos, que en parlo també en el llibre, no? Les carpetes de fotos que tinc a l'ordinador, però no tens res que els hi doni contingut, més que un record. No? Més que un record. És a dir, bé, és molt humil, són materials molt, entre cometes, molt, que molta gent diria has d'escriure del Sallent, no? Però bàsic per la literatura és això, és dels llocs més humils poder trobar una gran història. Aquesta era la temptativa i a partir d'ara ja també us dono la paraula a vosaltres i discutim-ho, si voleu, què us ha semblat, quines idees us ha transmès, si el que he dit us sembla adequat o no, o el que ha dit l'Agnès, no sé. Jo aquí ja estic una mica a la vostra disposició i encantat de poder parlar del llibre, és clar que sí. Bé, en primer lloc, desfaig un petit problema aquí, que és que no és un club de lectura. O sigui, deies, és el primer club de lectura, és una presentació de llibre. Ah, vale. Ho dic perquè és possible que la gent no se l'hagi llegit, eh? Jo però hi ha gent que sí, deia, eh? No? Però hi ha gent que sí, eh? Sí, em consta que bueno. Hi ha gent que sí. Bueno, si però aleshores, no... sense desvelar molt els misteris, que en puguem parlar també, perquè una de les coses que passa, saps què passa, Agnès? Que si no, pensem, bueno, el que no l'ha llegit, bueno, pues que no l'ha llegit, que es tapi les orelles en algun moment, perquè també la gent que l'ha llegit ha de poder explicar coses, ha de poder parlar, penso que és bonic això també, no? És a dir, que... I no matarem el llibre, és a dir, no l'explicarem tot aquí, són 600 pàgines, o sigui que encara que diguem alguna cosa, no passa res, no? Bé, si en diem alguna, només en direm alguna i, doncs, de totes maneres, no, sí, exacte, no passarà res. Però, doncs, a mi de bones a primeres, per exemple, parlo jo perquè tinc el poder jo, però qualsevol persona que vulgui parlar per aquí al Zoom, en principi hi ha, a baix de tots, hi ha un lloc on hi posa reactions, bé, jo ho tinc en anglès, potser es pot tenir en d'altres llengües, i aquí podeu... En principi hauríeu de poder tenir una mà alçada, però si no és igual, feu servir qualsevol de les emoticones
o directament aixequeu el braç i doncs ja intentaré donar-vos paraula. Les persones que ens estigueu seguint per YouTube Live, no ho he dit abans, perquè així també si hi havia algú que s'afegia més tard, ho podia dir... sentia i no, sense haver-ho de repetir, d'acord? Però doncs això, si algú està al YouTube Live pot deixar els comentaris, jo intentaré anar-ho seguint i per tant anar donant veu a tothom. També la gent que està pel Zoom pot deixar algun escrit al xat, si hi ha algun problema en algun sentit de tenir veu o del que sigui, perquè aquí, per exemple, tenim algú que s'ha connectat i sortia al revés i ara, pobre, està en negre per no crear aquest enrenou visual. Aleshores, jo deia, començo jo així trencant el gel i tal, de bones a primeres, clar, com hi fas cap tu al seient? I entenc bé, has dit, no?, que llavors tu tenies aquí com un conjunt de fotografies i un conjunt de records als quals els intentes donar forma a través de la novel·la, però després a mi m'ha impactat això que has dit. No hi ha tornat. No hi has tornat tampoc ara? Ara que ja hi ha la novel·la... Hi he tornat menys. I la veritat és que sí que hi ha un punt de... Si m'ho permeteu, ara tinc un punt de vergonya de tornar. És a dir, em costa una mica, he de ser sincer, me costa una mica perquè una mica... poc o molt, he retratat a la gent, poc o molt. I n'hi ha que són, que ho dic així, que jo els he donat una vida fictícia, però que són personatges reals d'allà que només els he canviat el nom. Que fins i tot a l'últim moment que havia d'enviar el llibre dic, va, deixo o no deixo els noms. I això, finalment els vaig canviar perquè molta gent no s'ho pensa, però la potència icònica i la potència que té a veure el teu nom en lloc, és molt bèstia, no? I pots fer mal. Pots fer mal encara que el que hagis escrit sigui més aviat inofensiu, no? O sigui una ficció. Però sí. Jo hi vaig a parar per motius personals no molt diferents dels que arriba el narrador. És a dir, jo em separo i vaig a parar allà en un moment en el qual la qüestió immobiliària estava disparada. Parlem moltes lloguers, per exemple, a Barcelona, del que val un pis a Barcelona, però a mi m'agrada recordar que l'any 2006 un pis a Olot et costava 800 euros llogar-lo. Sí, quan encara... Ho dic perquè és interessant comparar èpoques, perquè tinc una memòria molt, molt curta, molt sense esborra tot molt, no? Però el 2006 la turboeconomia era una cosa bastant, bastant impactant, no? I el que em trobo és doncs, un lloc amb unes dinàmiques pròpies, no? Un lloc amb unes dinàmiques pròpies. Això sí, em trobo en un lloc molt ric. I per a nosaltres, i ara parlo també una mica per a la gent de Reus, nosaltres som Catalunya Nova, culturalment parlant, no? És a dir, som un altre tipus de Catalunya, amb uns nuclis diferents, amb un paisatge diferent. I clar, jo fa molts anys que visc a la Garrotxa. Ara sóc a Barcelona, precisament, perquè ara estic entre Barcelona i la Garrotxa. Però, clar, també és un món que l'has de desxifrar, que té els seus propis codis. I sembla una tonteria, però hi ha una diferència entre la Catalunya Nova i la Catalunya Vella. No és només el paisatge, són les institucions, són les estructures socials, és el caràcter, també, per què no dir-ho. I, aleshores, això ho feia tot més... entre cometes, enigmàtic, per què no dir-ho d'aquesta manera, no? És a dir, per què no dir-ho així? Ara bé, aquí està la gràcia, no? Aquest desplaçament, quan tu et desplaces, sempre passen coses. Quan tu canvies el lloc on vius i vols interactuar amb altra gent i el lloc on viu d'alguna manera t'interpel·la, doncs hi ha un diàleg, hi ha unes reaccions, es comencen a produir friccions i es comencen a produir històries. La gent comença a explicar coses. No? Penso que aquesta és una de les gràcies d'haver anat a viure aquí al Sallent. La Carme té la mà aixecada, per tant, penso que t'he enviat per aquest... Pot ser? Molt bé. Que puguis parlar ara? No et sentim. Torno a veure si et pots... O sigui, teòricament t'estic enviant una cosa per que tu cliquis i llavors tinguis la veu. No. Fins que no et surti... aquí on hi ha el micròfon, que ha estat obert. Tens el micro tancat, Carme.
Sí, No sé. espera, a veure, hi torno, hi vaig per una altra banda. A veure si ara reps alguna cosa. Estàs rebent alguna cosa? Hauries de rebre un missatge que tu mateix has de dir que sí i llavors has dit que sí o no? Ara? Ara sí, ara sí. Ara? Vinga, molt Ara? bé. Oh, Ara em sentiu? sí. Ara Molt et bé. sentim. Francesc, Hola, estic molt Carme. contenta de conèixer-te. Ai, que bé, quina alegria. Perquè a mi em va impactar molt La pell de la frontera. Ai, que bé, que bé, que bé. Gràcies, Em va gràcies. impactar molt i l'he recomanat a molta gent. Ho celebro. D'acord? Doncs mira, moltes gràcies. Estic molt content que t'agradés, Carme. I la veritat és que estic molt content del llibre de La pell de la frontera. Ha donat... Va ser un llibre molt complicat, molt, molt complicat. Em va costar molt de temps d'escriure. De fet, se'm va desfer una vegada i vaig haver de tornar a refer tot. Però la veritat és que estic content perquè és un llibre que aguanta molt bé el pas del temps. És a dir, evidentment estan passant més coses de les que hi ha actualitzacions d'aquests llibres, i se li haurien de fer Ja. actualitzacions, eh? Però la veritat és que està aguantant molt bé el pas del temps i el ritme i com s'explica, no? I també pensava que t'ho agraeixo perquè en el moment que va sortir era una aposta molt arriscada. No hi ha llibres així, d'aquest tipus, no? I que hagi aguantat tot aquest temps i que... Jo n'estic content, n'estic content. Gràcies. Doncs et volia comentar, espera que tenia aquí la xuleta preparada, perquè eren un parell de cosetes. Mira, jo Sí. no me l'he llegit, La casa del foc, però el Eh? tenim a casa. Llavors, el tenim a casa, el meu company se'l llegeix i anem parlant. O sigui, ell i jo parlem Fantàstic, de fantàstic. pel·lícules, del que convingui, no? Clar. Però aquests dies ens toca parlar de La casa del foc. Aleshores, pel que ell em diu, pel que ha dit l'Agnès i pel que has dit tu, penso que d'alguna forma hi ha com una espècie de realisme màgic, salvant les distàncies del que és el realisme màgic de Sí, Llatinoamèrica. En sí, el sí. sentit, m'ha fet pensar això que has dit, que les coses quotidianes, segons com s'expliquen, poden semblar doncs, irreals o fantàstiques, i a l'inrevés, les coses irreals, no? Segons com les expliques, les transformes dintre d'una quotidianitat, no? Això per un costat. M'ha vingut això, aquest flash, quan en parlàveu. Després, una altra cosa. Ah, sí, el tema... Mira, últimament he llegit dos llibres que estan com ambientats en una ruralitat actual. No allò dels drames rurals d'abans, sinó com una espècie de la neoruralitat. És a dir, com si d'alguna forma trobéssiu, la gent que escriviu, trobéssiu molta profunditat, molta riquesa, molta vivesa de personatges i de situacions amb aquest món que no és el món idíl·lic aquest que tots pensem amb la ruralitat, sinó que és un món que està molt imbricat amb la modernitat, entre cometes, no? I pensant, mira, potser per aquí la gent que escriu aquesta neoruralitat hi va trobant cosetes i molt interessants, com si ens allunyéssim de la urbanitat. Això, Home. he llegit, per exemple, el de l'Irene Solà, que també allò encara és més imàgic, i després un altre, un autor que a mi m'agrada molt, però que en aquest cas m'ha decebut el seu últim llibre, que és el Matías Henar, no sé si el coneixes, doncs Sí, el Matías Henar conec. també ha agafat un trosset de geografia francesa, Sí, que a mi el em festí sembla dels que allò... enterramorts, no? Sí, Dels enterrats. exacte. A Niort, que allò m'ho he buscat jo allí, i també dius, bueno, doncs aquí també deuen passar coses. És a dir, a tot arreu passen coses. Mira, Ja callo, ja està. no, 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 és super interessant, Carme, no, no. El que passa que el que dius és ple de sentit i jo penso que també és una reacció. Mira, durant molts... jo donaré la meva visió de per què està passant això. Durant molts anys vam créixer amb l'estigma de pensar que la identitat era una cosa nociva. Com que tenim un paradigma cultural francès, espanyol, i també una mica alemany en aquest sentit de la vergonya del passat i tot plegat, qualsevol cosa que soni identitat ràpidament és estigmatitzada. Què ha passat? Home, que s'ha intentat fer aquest melting pot cultural, que és un universalisme cosmopolita, etc., que és una cosa molt vista, però que al final no té punts d'agafada. És com empastat. Al final tant és
que passi una història en un lloc com en un altre. No? Això passava molt i era molt particular en la qüestió de les ciutats. No? Dissortadament, els nuclis de totes les ciutats, si fem turisme, com que la mateixa gent va als mateixos llocs, doncs espera trobar les mateixes botigues. I passava que anaves a un lloc i tenies com l'escenari del que era una ciutat més o menys històrica, però als baixos tot era igual. Els mateixos restaurants, les mateixes botigues i fins i tot els mateixos uniformes de turista. No? És a dir, com una homogeneïtzació molt gran. Què passa? Home, que això té els dies comptats perquè és molt avorrit. És molt còmode políticament parlant perquè t'evita fer-te les preguntes bàsiques de qui és cadascú, de qui el representa. Però, diguéssim, des d'un punt de vista artístic és d'una monotonia esperberant. No? Aleshores, jo penso que més que un tema de ruralitat, el que ens hem de demanar és on trobem les singularitats. No les singularitats, que comentes, còmiques, el fet de folcloritzar un determinat lloc o un determinat col·lectiu, etc. No, sinó on trobem històries que tu puguis fer dialogar amb el món contemporani. No? Tampoc el que no faràs, Ernest, en explicar la típica història cliché del lloc petit que ja també està molt explicada. Això també ho hem de tenir en compte. Hi ha molta història explicada. Per tant, tu el que has de fer és veure què hi ha en aquell lloc determinat, què aporta aquell lloc i aquella història. No? Aquesta seria una resposta més o menys plausible a la segona part de la teva intervenció. No? I té relació a veure amb la primera, una mica. Aquesta realitat que nosaltres anem a trobar sempre acaba sent també molt, com ho diria jo, com molt àrida, de vegades tòpica, de vegades vista, de vegades coneguda, de vegades difícilment literaturalitzable, si m'ho permets la paraula, que és borrorosa. Què has de fer? Home, has d'anar a trobar punts de que aquesta realitat despegui una mica, no? De que tingui un punt de fantasia, un punt de màgia, un punt de contrast. No? Això em passa a mi encara més, si m'ho permeteu, i tu ho entendràs bé després de llegir La pell de la frontera, no? Que allò és realitat pura i dura i que no et mous del costat a 2 metres que pots veure la pell com sua de l'altra gent, pots veure la merda, pots veure els matalassos, pots veure tot el que és la vida. Clar, després d'això jo també gairebé com una llei de pèndol, no? El que vols és també una mica de, home, anem a veure una mica d'aventura, no? I fins i tot, i perdona la ironia, és allò de dir, anem-nos-ho a passar bé una mica també, no? Anem a fer que el lector, perquè que el lector xali també, que tingui ganes de viure aquesta aventura que és el llibre, que és una mica un llibre també que comença com una novel·la d'aventures, no? Un Robinson que va a una caseta i tot plegat. Doncs bé, entre aquestes dues coses, no? Jo il·lustraria el teu comentari, no? De dir, bé, anem a veure què trobem d'específic en cada lloc i al mateix temps anem a veure com aquesta especificitat té un ganxo, té un punx, té una força, té se sap enlairar, no?, per sobre de terra. Dono la paraula a l'Àngels, que també té la mà aixecada. Molt bé. Penso que pots parlar, Àngels. Sí. Se'm sent, a mi. Sí, i tant, Àngels, se't sent. Sentim perfecte. A part de saludar el Francesc, saludo les companyes. Ai, gràcies a l'Agnès, que m'ha dit que... Bueno, els parlo de tu. Que venies a la presentació i la Carme, que era una antiga companya. A veure, jo t'he descobert... Escolta, fa molta il·lusió això, Àngels? Ah, clar, quan ho feu així... Clar, no, però que és molt bonic. Perdona que t'ho digui així. Malgrat sigui telemàticament, és molt bonic reconèixer aquest vincle d'amistat i lector entre persones. Això és meravellós. És a dir, jo ja estic content,
És bonic, és bonic. És mira, bonic. Àngels, perdona, si m'ho permets, la Txell Blai també ha parlat pel YouTube Live, que és una altra companya, i per tant, també allí ha dit una cosa més o menys com la que acabes de dir tu, eh? Ho dic per a veure. Que bonic, és molt bonic, Àngels, molt bonic. El YouTube Live. A veure, Francesc, jo t'he descobert, jo no t'havia llegit res, sóc franca, el llibre sí que l'he llegit, t'he descobert gràcies a la Covid, perquè, esclar, amb tot això de que no podem fer moltes activitats, a mi la lectura m'ha encantat sempre i m'hem passat molts llibres, i el teu, doncs, me'l van recomanar. Ja fa, ja hi ha moltes coses, ni me'n recordo, fa uns quants mesos, que tampoc és un llibre molt nou. I llavors també et vaig veure de casualitat amb un programa per TV3 que feien una entrevista. En un entorn no el vaig veure sencer, perquè mira, allò que canvies, i et vaig veure. I et feien l'entrevista en un entorn preciós. Era allà. Era una cosa meravellosa. El paisatge, la casa on estàveu. I em va encantar. I al dir-me a l'Agnès que venies, dic, calla, perquè el llibre també l'he recomanat i ara no el tinc jo, el vaig deixar ja, i encara és hora que me'l torni. Bé, jo només te volia comentar que m'ha agradat molt tot el que és l'entorn rural. Jo, esclar, no sabia que era allà allò, però ho descrius molt bé, t'hi trobes molt a gust, són unes zones privilegiades, i també me va enganxar molt... Al començament, bueno, l'acció va, expliques molt bé, en paraules, molt, molt ben descrit tot, però em va enganxar sobretot a veure què passava, esbrinar què passava amb aquella família, no? És a dir, un llibre, primer entres, vas veient els personatges, allò, quan arriba i tal, però després ja és a veure aquella noia, tal, l'altra, què passava amb la família. Llavors, t'entren ganes de llegir-hi molt, eh? I em va encantar perquè l'havia d'acabar. Són aquests llibres que no els pots deixar. El que vaig trobar una mica irreal, la figura de, bueno, del narrador, del professor que arriba, perquè bueno, jo ara estic jubilada, però antigament, com algunes de les meves companyes, he treballat de professora. I clar, no m'imagino... un professor vivint en aquella casa plena d'escorpits. Llavors, aquella pregunta que jo et volia fer és aquests escorpits, perquè és que no m'ho imagino, eh? No perquè siguin, fins i tot, jo he viscut en un poble de professora, em van deixar la casa del poble, que era una mica antiga, però me la van netejar i tal. Què volies, si hi havia algun símbol amb els escorpins? O no? O van sortir perquè van sortir? Te seré molt franc amb una cosa, és a dir, la història dels escorpins és real i és tal qual. Sí. És a dir, sí. Això ara podem fer un parèntesi, eh? Tu utilitzes, de vegades fa una mica de pudor personal, saps allò de dir, de reparo, d'utilitzar materials propis per posar-los a les novel·les. A mi me'n fa, perquè no saps mai... de vegades és tan fàcil, no? Sembla tan fàcil, no? Que dius que et fa reparo que és així, no me n'amago, eh? El que passa que de vegades, sobretot perquè en el món dels escriptors hi ha ara un debat sobre què és autoficció, què no és autoficció, és molt avorrit el món, tot això és molt avorrit. Aleshores, la part bona d'això és que la gent que ja no et coneix no sap mai quina part de veritat i de mentida o de ficció, perdona, hi ha dins del llibre, no? En aquest cas, Àngels, t'he de dir que la part dels escorpins de la casa i del professor és descripció 100% gairebé acte notarial. Per què? Perquè no és la casa del professor que li donen, sinó és una casa que ell lloga i ell se'n va fer classes a un altre lloc. Sí. I la cosa és que... aquí sí que faig un parèntesi de realitat i t'ho explico com va anar. És a dir, jo vaig llogar aquesta casa i no me la volien llogar, això és real, perquè pensaven, dir, bueno, ara tindrem tot el merder aquest que descric al llibre, no? De fes els papers i... Bueno, que no ho van fer mai per contracte, la cosa, com si... No hi havia cap paper. Passa als pobles, sí, això passa als pobles, sí, eh? Sí, no, sí, sincerament. I...
jo pensava que se'n reien de mi, que feien una mica que se'n fotien, no? Aviam si m'espantava, no? Clar, aquest és un escriptor, és un mestre, ja veuràs tu. I jo pensava, dic, aquests el que volen és realment espantar-me i després riure, no? De mi, de dir, ah, que no n'hi ha, home, que no n'hi ha. I jo m'ho vaig agafar així. Hòstia, quan vaig escalfar la casa, se'n van sortir per tot arreu. Van sortir jo pensava que era inventat tot això. Doncs van sortir per tot arreu. I no vas fugir? Pues mira, no tenia tampoc on anar. Déu-n'hi-do, perquè a més a l'obra ja, al final s'hi acostuma. Quasi, ja no, és que al final t'hi acostuma. No, és que al final t'ho prometo que m'hi vaig acostumar. Perquè, mira, perquè al final ja... Però el primer dia em va agafar un cobriment, eh? Mira que jo m'he criat a camp tota la vida i que, per exemple, de petit, les serps, jo jugava. És a dir, que les serps no m'han fet mai res. Perquè les serps... O sigui, clar, pensa que a Seidí regàvem els camps i regàvem per inundació. Clar, més serps que els canals, que els camps... De vegades que anaves descalç, perquè anaves descalç, no anaves amb sandàlies, anaves descalç enmig de l'aigua i per si notaves una corda per sota el peu, que era... Això no m'ha fet... Però reconec aquelles aranyes grosses, perquè n'hi havia de grosses. I els escorpins, sí. Ara, també és una cosa... Sí, però també és una cosa que és... Fixa't que en el llibre passa molt, que el llibre està ple de rituals de pas, de coses que tu has de guanyar. T'has de guanyar la confiança de la gent, t'has de guanyar la confiança de la nena, t'has de guanyar la casa, t'has de guanyar que t'expliquin les històries. I cada espai d'aquest crea un petit ritus de pas en el qual te va canviant i et va millorant o et va canviant respecte del que saps. No? En això té molt a veure també el paisatge també et demana, que explicaves, no? Que et demana també doncs, que el coneguis. No, hi ha un moment que jo, ara, per exemple, en aquesta zona, ostres, és gairebé com casa, és com el menjador de casa, me'l conec tot i vaig a caminar molt aquí. No baixo gaire al poble, però hi vaig molt a caminar per les serres, moltíssim. I m'ho conec molt bé. I ara és allò de dir, ostres, ara ja el puc descriure. Sense aquest coneixement no m'hauria atrevit a escriure'l, saps? Però sí que és veritat que té un paper fonamental. I aquesta cosa de dir, que deies també de que vols saber. Bueno, és que al final és això, no? És, tots volem saber. Tots volem conèixer. I l'únic que hi ha és també un cert judici ètic o moral sobre què podem conèixer i sobre què fem amb això que coneixem, no? De fet, és el que li pregunta en un moment determinat, i no aixafo res a ningú, quan el Saurí, quan el Jordi li demana al narrador, no? Diu, jo no em pregunto si el que faig està bé o no. És a dir, a mi m'ha tocat. És a dir, el do no el puc discutir. Saber trobar aigua. El problema ve després. El problema és què fas amb aquest do. A qui li dones aigua? Perquè pagar-te te pagaran tothom, no? Però li donaràs aigua a algú perquè li punxi i li tregui un altre? Li donaràs aigua a algú perquè se n'aprofiti de ser qui també no sé què? És a dir, hi ha una part que a la llarga no t'ho pots estalviar. És a dir, que per més que tu coneguis, i aquí sí que no aixafem la novel·la, tu has de formar, tu, per més que coneguis, vull dir, tu ets tu al final qui et fa un judici sobre les coses. I la novel·la va sobre això, no? De saber quin és, què hem de pensar del Jordi, no? Què n'hem de pensar del Jordi? Respecte del que... Si ho va fer, ho va fer. Si no ho va fer, no ho va fer. Aquest és el dilema moral. O sigui, no el que saps. El que saps hi té a veure, és clar que sí. Però com més saps, de vegades, fins i tot les evidències que tu dius això em sembla que és així i... Doncs si no saps tota la història pot girar-se. La història pot girar-se. Tu pots veure una cosa que dius, hòstia, ho tinc molt clar què ha passat i tinc molt clar quin és el judici moral. No, aleshores te ve un altre personatge, com tu has vist en aquest llibre, no? I diu, jo t'ho explicaré d'una altra manera. No? Però parlant de moral, perdona, ja no m'agrada sí, més. No. Perdona, parlant de moral, també allò que et deia del professor, no? Avui en dia, clar que és una novel·la,
però ho vam dir un professor, que a part de fer classes amb aquesta noia adolescent, ella es queda a dormir, està enamorada d'ell, mig viu a vegades amb ell, va i ve, això en molts pobles podria portar a un professor pederasta. Bueno, però fixa't que la novel·la juga amb això una mica. La novel·la, jo no sabia sí, com bueno. Acabaria la relació. Bueno, però fixa't que la novel·la juga amb això. La novel·la juga amb això. La novel·la no t'estalvia res. No. O sigui, el que no pot fer la novel·la és amagar-te els racons perquè ara no toqui. Passa que, diguem-ho així, és a dir, no, bueno, ja s'ho llegirà cadascú. Jo penso que és un tema que la novel·la va fent ping, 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 ping. Bueno, aquí està la gràcia, no?, de que no ho acabes mai d'explicitar tot. Uh-huh. Molt bé. Gràcies, Àngels. Doncs passo la paraula a la Isabel, que diria que volia parlar. Oi que sí? Molt bé. Isabel, teòricament, t'he enviat una cosa... Ara, sí. Mira. Ara? Sí. Bé. Jo, a veure, no sóc a Reus, sinó a Tarragona, o sigui... Molt bé. Cap problema. Hola, Isabel. Hola, Ger. Hola, Francesc. M'ha fet gràcia la referència que ha fet la Carme a La pell de la frontera, perquè jo la vaig llegir i em va agradar moltíssim. Ai, que bé. I es vaig llegir els contes russos també. I també, però tinc molt més present La pell de la frontera. I l'he continuat tenint llegint La casa de foc. Mm. Per què? Perquè és la manera d'apropar-te als personatges. I crec que és una manera honesta. I em transmet veritat. Ja sé que és novel·la, La casa de foc, que hi ha fantasia i és posat, però no puc deixar de pensar que hi ha molta veritat en el llibre. I llavors em sembla una actitud molt honesta també per part del narrador. O sigui, no sé si ets tu, o sigui, diguéssim, ja no parlo del francès, seré, sinó de la veu narrativa, diguéssim. I això crec que és el que m'he trobat més interessant. Per exemple, la qüestió de l'aula d'acollida. Per què està fent aula d'acollida amb gent que ve de fora, no? Bueno, que també són vasos comunicants amb la pell de la frontera. El problema dels nens canviants, com marxen, com se'n van... No sé, tot això ho tenia molt present i crec que és un tema que tu et deu interessant i bé, vaja, ho has viscut, ho has treballat i no te'n desprens, això, com així. Diu, portes... No, això tens tota... Jo perdona, no sé si t'interrompo i si estaves... No. No, jo t'agraeixo molt el comentari, Isabel. També t'agraeixo molt la lectura de La pell de la frontera. I són llibres que se solapen amb el temps, també. Fixa't que una mica l'arc temporal de La pell de la frontera és una mica el que es descriu aquí, també. I que hi havia un capítol important en aquest... I també en aquest llibre, en aquest llibre de La pell de la frontera, que surt l'aula d'acollida. I d'altra banda... Quan tu situes una novel·la en el temps, home, és important, quan tu parles de veritat i d'honestedat, hi ha una part, entre cometes, de l'honestedat i la versemblança. Home, fins i tot tractar un temps, un lloc com el Sallent, sense la migració, no... És que no seria creïble. No seria creïble. Home, és clar que no són les persones més visibles, però a qui li importa això? Són gent que ja està treballant a les granges de la zona. Per exemple, els panjabis, els indis, estan treballant allà. Molts gambians també estan treballant allà. Aleshores, això forma part de la geografia humana, del paisatge humà i, finalment, de la xarxa de relacions. Home, només faltaria, no? Només faltaria. I a part d'això, el que no tinc és un afany de... diguéssim, de quedar bé, de dir, bueno, doncs hi posarem perquè així la novel·la ja té aquesta representació. No, en cap moment hi ha la novel·la aquesta voluntat i això penso que hi estaríem d'acord, no? Però sí que és veritat que tenen una posició excèntrica en relació que no estan just en el centre, però que l'ajuden a explicar aquest centre, no? I aquesta idea de trencar les jerarquies
de discurs, les jerarquies explicatives de per què passen les coses en el nostre món, jo penso que és interessant de dir, bueno, nosaltres ja no ens podem explicar per nosaltres mateixos només. No? No, no som nosaltres només els que ens podem explicar. De la mateixa manera que, diguéssim, els dos personatges masculins, diguem-ho així, malgrat la seva importància, malgrat el seu pes, el que fan és fer una mica de trampolí als altres dos personatges femenins. Qui és important aquí és... Bueno, depèn d'on posis l'accent a la novel·la, el protagonista és un o és un altre, no? N'hi ha quatre de principal, però finalment el punt on convergeixen tots és una nena, és la Mar. Una nena que ja és, que ja, que és adolescent, que ja és dona, no? Però que és el futur, que és... Aleshores, jo sí que penso, sense voler ser tampoc complaent amb la... Diguéssim, amb... Sense que sigui perquè és el que toca fer, ¿vale? Sense que sigui allò de dir, bueno, ara toca parlar així, ara toca parlar d'això. Però sí que és veritat que durant molts anys el pes explicatiu de les històries ha estat masculí. I una mica ho tenim molt vist tot. Ho dic sincerament. Totes les crisis masculines, totes les crisis de la personalitat, de l'heroi, de l'antiheroi. Doncs, bueno, què passa quan tu, diguéssim, com si fos una taula de mescles de música, puges una mica el volum de les veus femenines, no? La importància. Doncs t'adones que hi ha mons per descobrir. I això per a un home és encara més llaminer, perquè d'alguna manera, ho admetem o no, és una forma també d'alteritat. Igual que són els altres, que són els gambians, que són els indis, etc. És una forma d'alteritat, una altra diferent, una alteritat diferent, però també ho és. Doncs, ostres, tot això, clar, ho has d'intentar explicar de la millor manera que saps. La novel·la, diguéssim, no et deixa mentir gaire. Pots colar alguna mentida. Aviam, imaginació molta. Imaginació molta. Ficció molta. Però la mentida jo penso que la porta malament. Porta malament. Perquè el que et demana és finalment una construcció que tingui una certa veritat imaginativa. És a dir, home, no 2015... de 2007 a 2015, pintar una zona de Catalunya sense migració, quan hi ha tants personatges, quan hi ha... Home, si en posessis dos o tres, la cosa s'aguanta, però si en poses... Quants personatges apareixen a la novel·la? Apareixen moltíssims. Home, que no n'hi hagués cap seria estrany. No? De la mateixa manera que atribuir allò que fèiem a les pel·lícules d'abans, no? De posar set homes i una dona. És que no s'aguanta per enlloc, no? És que no s'aguanta. Doncs de la mateixa manera, però no hi ha perquè toqui, no hi ha perquè sigui el políticament correcte, que això a mi m'interessa molt poc, sinó perquè dius, bueno, anem a veure què passa quan la complexitat doncs es troba, no? Què història es crea, no? Què història es crea? Sí. És això. Sí, sí. No, és veritat. Potser això és el que dona aquest to també de versemblança i de veritat, no? Hi ha una qüestió també... Deixa'm afegir una coseta molt petita. En benefici d'això i mea culpa. Per exemple, una cosa que no vaig saber fer va ser... perquè no, per incapacitat, perquè no vaig saber més, és donar veu a les dones a la pell de la frontera. Ja. Yeah. Però perquè no em vaig saber. És que no hi havia manera de trobar-ho, no hi havia manera de fer-ho. No em vaig saber més, mea culpa, aquí sí. Ho dic una mica perquè vegis que no és una cosa de dir el que toca és fer això. No, és que de vegades surt, de vegades no surt i escolta, tenint un lloc, tenint un cas com en un altre, me'n faig plenament responsable, només faltaria. A veure, no vull ara prendre la paraula, però abans heu parlat, no sé si la Carme també feia els neorurals, i aquí jo crec que queden una mica malparats, sobretot hi ha una parella
no? Que estan arribant allà en plan hippie, flowers i tal, i foten el camp. I em sembla bé aquesta mena de clatallot, no? Bueno, aquí no me'n vaig... Aquí, la veritat és que també en tenia una mica de ganes. Aquí sí que he de dir que no me'n vaig a piguer estar, que ja em va anar bé fotre aquest clatallot. Ja. Perquè era una situació molt habitual, eh? Molt frívola, no? Com molt new age, molt romantitzada. I sí que és veritat que arribava gent i que diu, bueno, és que això és molt dur. Clar, és que intentar viure... Només intentar viure allà, encara que la teva fonts d'ingressos vingui d'un altre lloc, ja té una dificultat. Però, esclar, intentar viure de la pàgina, o sigui, tornar-te'n... Sí, sí. És que és molt dur i hi ha molt poca gent que ho aconsegueix. No, no, a mi em va agradar, eh? Aquesta plasca. I ja està. I sobretot dir-te que a mi més que... Te perdem, eh, Isabel, te perdem. Sí. Te perdem, t'he sentit molt entretallada. Sí, se't sent molt malament. Si et sembla... Anava a dir, si et sembla, ho poses al xat. Enhorabona. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, hem sentit l'enhorabona, que és el que és important. Moltes gràcies, Isabel, que bé. A veure, la Tecla diria que també demanava paraula. Si hi ha alguna pregunta, que la posi al xat i la contestarem. Vinga. Tecla, no et veiem, per això que... No, no em veieu perquè, no sé per què, surto de cap per avall i volia fer algun invent, però dic que encara quedarà més malament, diu que deixo comptar, ens sentim. Mira, jo només és que quan la Carme em va enviar l'enllaç i vaig veure que era el Francesc Serés, de seguida vaig pensar que per poc que podia oferir, perquè jo també vaig llegir la pell de la frontera i em va agradar. I també l'ha deixat molt aquest llibre, perquè crec que... Això és fantàstic, això és fantàstic, eh? Quan en un club... Bueno, més que res, perquè jo també m'he dedicat a un món durant... Perdona, que t'he tallat. No, només era dir això, que m'havia agradat molt, que et volia felicitar personalment, dir-te això, que jo l'havia deixat, perquè crec que és un llibre que fins i tot ens ensenya, no?, a gent que treballem en un món concret i que tenim relació amb molta migració. I a mi em va agradar molt perquè crec que... que ensenya coses, amb alguns potser més que amb altres, però el que m'agrada més és la manera de presentar els casos, no? Que eren així, s'apartava del paternalisme, no? I que no es jutja, i que no es jutja, no? Vull dir que a vegades es cau una miqueta amb aquests... Bé, és que suposo que quan ho has vist... A vegades s'hi pot caure, no?, amb aquestes maneres. I a mi em va agradar molt, ja et dic, jo l'he deixat, i ara ja fa temps que no... que l'hauria de tornar-me'l a mirar, però per això, que volia fer-te arribar això. Enhorabona. A l'agraïment perquè ho hagis fet, perquè crec que és una gent que és bastant invisible i que... No facis sopar, no facis sopar, que no caldrà sopar. No caldrà sopar, que ja avui ja... Aquest que presentes ara, doncs, bueno, com que tinc alguna lectura pendent, però segurament doncs, també hi caurà. Doncs també era això, aprofitar que la Carme, quan vaig veure, dic, ostres, mira que m'envia la Carme. Dic, doncs mira, li diré que m'agrada molt la pell de la frontera. Vinga. Molt bé, no, ho celebro. De tota manera, pensa que una mica, avui ho parlava també en una entrevista, no?, que hi ha una part que a mi m'agrada molt, que és la part de la enquesta, la part de la investigació. Allò que diuen molta gent, és que m'he documentat molt per aquesta novel·la, com si anessin a buscar coses a dins dels llibres, no? Doncs bé, a mi és una cosa que m'agrada molt, que és un tipus molt especial de documentació, que és parlar molt amb molta gent. Parlar molt amb molta gent. El Sallent era relativament fàcil. També perquè, esclar, home, jo era un personatge una mica exòtic, també. Un escriptor, no?, que de tant en tant doncs, bueno, o que sortia als diaris i tot plegat, llavors la gent també et volia conèixer, també t'explicaven coses. I després, perquè jo crec que podien tenir la confiança, o crec que em guanyo la confiança de la gent
perquè m'expliqui coses. Crec que amb això sé escoltar i molta gent té ganes de parlar i té ganes de ser escoltada, de tenir un temps de que algú li demostri que la seva història paga la pena. Moltes vegades les històries, ho sento, no paguen la pena. Sap greu dir-ho així, és a dir, paga la pena el temps d'acompanyar algú, això sempre, no? I tires molts metres, com si fos als cinemes, allò, és molts metres de pel·lícula que no van enlloc, molts metres de casset que no, molts minuts de casset que no, molts minuts avui és de gravadora o de mòbil, no? Però que no van enlloc. Però clar, de sobte, sí que és veritat, que tate, aquí hi ha una història. O aquest t'explica una cosa que no acabes d'entendre. O aquest t'explica una història que tu l'has llegit en un llibre. Que ell potser no ho sap, però que és una història que estructuralment i argumentalment està clavada. Això que la pell de la frontera era una cosa de dir, bueno, aviam, com explico aquest món que en la literatura catalana no estava explicat, no? I com ho faig per tal de fer-lo comprensible, per tal de fer-lo abastable, per tal de que tothom entengui que hi ha una situació que és, fins i tot, perdoneu que ho dic la paraula així, és espectacular, en el sentit de que tu, quan veus tu 600 immigrants en un mateix lloc o desenes d'immigrants de, amb un aspecte totalment diferent al teu, esperant, parlant una llengua que no coneixes, amb uns colors de roba que no has vist mai, amb uns costums que et són aliens. Doncs això té un punt de contrast molt gran. I que, a més, et passa que no és el tipus d'estranger que estem acostumats. És a dir, no són turistes. Perquè turistes hi han arribat molts. Però aquesta gent és una altra història. Doncs què havies de fer aquí? Investigar molt, treballar molt, parlar molt. Fins allà on podies. He parlat abans del tema de les dones, no em vaig saber més. Doncs el mateix passa en el cas del Sallent, que home, que 6 anys d'escoltar gent, de vivències, de caminar-ho molt, d'anar molt en bicicleta, de participar molt en la vida, t'acaba donant uns materials riquíssims, no? Però sempre hi ha aquesta cosa de dir, ja sé que és un cliché, ja sé que és un tòpic i, per tant, no m'hi allargaré molt. Però és allò dels llibres i la vida. Els llibres no substitueixen la vida no substitueix els llibres. Estàs dos costats. I torno a ser que és un cliché, però és que és un cliché i és un tòpic que és cert. Quan jo puc trobar-me gent, ara és més complicat amb el tema Covid, no? Però quan te pots trobar amb gent diferent que t'explica coses que no, evidentment no t'ho explica el primer dia, jo no conec gent que vingui allà a la llibreta i digui, tinc 3 històries per tu. No, és com un mecanisme també, entre cometes, de seducció, d'anar a pescar, no? Tu tires la canya i esperes. Així fèieu... Què va passar amb aquell cotxe allà? Ah, aquell cotxe es va estossar. I com és que es va estossar? Bueno, perquè algú li va canviar el motor, li va posar un motor més potent, però no li va posar uns frenos més potents. I hi ha algú que canvia motors? Home, sí, fulano canvia els motors i tens un cotxe que no tira, t'hi posa uns... t'hi canvia una cosa i aquell cotxe, bueno, es converteix en un esportiu. Ah, i amb això fèieu curses? Doncs sí, fèiem curses, sí. Hi ha gent que s'embala perquè tu li concedeixis l'autoritat de que t'expliqui coses, no? I això és màgic, per a mi és màgic. Per a mi és màgic, és com una altra biblioteca, no? És com pensar que el carrer és ple de llibres. Molt bé. Anava a dir que em conformo amb poca cosa, però no, i això, deixa'm que digui una altra cosa de l'Àngels, que abans ha dit, bueno, en aquest temps de Covid jo he llegit molt. Bueno, això és màgic, també. És a dir, la humilitat que tenen els llibres, un llibre, una cosa més humil que un llibre, jo no sé si la trobarem, és a dir, n'hi ha a patars, les biblioteques són plenes. De segona mà trobes obres mestres per 2 euros. És així. I els textos estan allà, esperant-nos. És d'una humilitat. Quan ho penses bé, dius, hòstia, encara no has llegit la Ilíada? Llegeix-la. Amb calma. Però està allà esperant-te. I de franc, en una biblioteca de franc. I podràs tirar 2.500 anys enrere
llegir, o 2.800 o 2.700, i llegir exactament què va passar. Què més volem? A casa, sol, de la manera més humil del món, amb roba d'estar per casa, potser al costat de l'estufa, amb una finestra allà que faci llum. Hòstia, és que ho trobo gairebé un acte revolucionari, això. És a dir, això és més emocionant que manifestar-te, que també ho hem de fer per aquí pels carrers de Barcelona o pels carrers de tot arreu. Vull dir que és magnífic. Bé, no sé si algú més vol parlar. Veig la Lluïsa aquí, no la vull posar en compromís, no la vull posar en cap compromís, però com que l'he vist aquí molt atenta, la vull saludar. Lluïsa, no sé si vols dir alguna cosa. No, bé, jo com que no he llegit el llibre, no puc. M'han agafat ganes de llegir-lo, o sigui que ja el tinc pendent, que començaré a llegir-lo, però de moment no puc parlar-ne, vull dir que... No, tranquil·la, Lluïsa, però com que t'he vist aquí també posat... Sí, sí, no, perquè he estat molt atenta, he escoltat el que han dit totes, i dic que el tinc pendent i ha de començar, o sigui que... Molt bé. I l'altre, que no, el de la pell de la frontera, també me'l miraré, perquè tampoc no l'he llegit, Molt bé. D'acord? Molt bé, Lluïsa. Doncs moltes gràcies, Content de veure. Vale. No sé si la Tecla volia dir alguna altra cosa, que em sembla que ha aixecat el braç o la mà o no sé què. Pot ser, sí, Tecla? Sí, no, només dic que, clar, és que ara hauríem de parlar del llibre que presentes i jo només conec el que vas escriure. Que dic bueno, que no passa res, no passa res. I que el vaig deixar força perquè trobo, a veure, sense voler ensabonar massa ni res, però... A veure, no, si ens entenem. Jo, l'Àngels, l'Agnès ho sap i la Carme també ho saben, no? Que jo he treballat moltíssims anys en migració, tants com 40. No? I llavors és un món que, a veure, no quedaria molt pretensiós, al contrari, jo crec que quedaria malament si digués que amb 40 anys no hi he après alguna coseta, no? Home, i tant! Que no... Trobar algú que et parla la mateixa llengua que tu, no? Que dius, ostres, és que està, no?, posant sobre paper una realitat que la gent que va treballar al banc o que va, jo què sé, que treballa a l'administració, vull dir, que no té la sort de contactar per algun motiu o altre, vull dir, en el meu cas, la docència, no? Doncs, home, ens perdem una part interessant, no? Ens perdem una part molt interessant. I jo ara estic fent, no la pell de la frontera, però estic fent una cosa molt vinculada a testimonis de gent que ha vingut de fora i, bàsicament, bueno, ja ho havia fet amb gent andalusa, de la primera migració, però ara, i bàsicament ho faig amb dones. Vull dir que una miqueta... Doncs és una tasca, és una tasca importantíssima. És una tasca importantíssima. No sé si veurà la llum, però bueno, jo m'hi poso. Escolta, és una tasca importantíssima perquè, mira, contràriament al que molta gent pensa, és curiós, com ens han criat i com ens han ensenyat a fer les coses moltes vegades. La gent es pensa que quan tu has de fer un llibre, aquell ha de ser el llibre, l'únic llibre, no? I jo sovint deia, Tecla, que el llibre La pell de la frontera seria bo si creava un cert espai de veritat perllongat amb el temps, no? És a dir, que tu li estàs atorgant, és a dir, jo t'ho agraeixo, però al mateix temps arribés un moment en el que els fills dels immigrants poguessin dir la seva i el qüestionessin. El mateix que passa amb la ciència, no? Amb les revolucions científiques, no? Allò que diuen, la ciència per ser veritable, per poder ser certa, s'ha de poder refutar, perquè després una altra manera de comprovar ciència que diu que l'anterior, no? Allò dels paradigmes científics, no? Doncs d'alguna manera arribarà un moment que hi haurà gent, dones, els fills dels immigrants, gent que dirà, que recuperarà la història oral d'una altra manera, noves onades migratòries que diran, hòstia, el llibre del Serès sí, però jo ja me conformo, vull dir, és a dir, que el rebatin, que el critiquin, per què? Perquè jo sé que no explico tot. Jo ja ho sé, jo he intentat fer una cosa. I Déu-n'hi-do el que m'ha costat. Però en cap moment pretenc que sigui el llibre, sinó que és una història que s'ha de complementar amb d'altres. Evidentment, només faltaria que jo pretengués tenir la veu autoritzada sobre el fenomen migratori en aquella zona, ni a cap ni sobre ningú. Ara,
sí que és veritat que tot camí necessita que es comenci de la mateixa manera que Candel va fer una sèrie de coses, de la mateixa manera que als Estats Units hi ha una història de les migracions. A Catalunya també la necessitem, però fixa't que, per exemple, hi ha una història oral que ja s'ha perdut. És a dir, que a les migracions dels 80 ni poden ser quantificades, ni poden ser ja analitzades. Per què? Perquè van passar i van desaparèixer i no hi eren. I jo tot el record que en tinc gairebé és una metàfora literària, una mena de relat, una mena d'entrevistes, que tampoc dono dades quantificatives exactes, no sé què, perquè no faig sociologia, no és un tractat de sociologia, això meu. Però absolutament necessari que hi hagi altres veus, també lluny de clixés, perquè això ara, bueno, doncs, se'n fa com molt folklore també d'això, no? Però no, és que és important, per exemple, que hi hagi una representativitat del màxim de veus i de mons possibles dins de la migració. Perquè d'alguna manera nosaltres ho hem d'entendre, què els està passant a ells i com això ens afecta a nosaltres. Com ho hem d'entendre nosaltres també, no? O sigui, que endavant, endavant. Bé, de fet aquí som la Txell Blai ho deia pel YouTube Live, que som professores d'aula d'acollida moltes, eh? Que bé. Aleshores, això és un dels... tinc un amic a la Garriga, l'Albert, que és company d'una molt bona escriptora, l'Anna Vallbona, que crec que ara s'hi ha incorporat, no? I l'altre dia ho deia a Twitter, deia, ostres, m'he incorporat, i jo li deia, és una de les feines més boniques que hi ha. És a dir, perquè la distància de vegades és tan gran. És a dir, a mi quan m'arribava un nen xinès que no parlava res més que xinès i no coneixia l'alfabet, deia, hòstia, quin sidral que tenim aquí, quin sidral. Saps? Però on començo? Per on començo? Bueno, a més, entre nosaltres, Déu a mi no m'havia cridat pel camí de la paciència. Per dir-ho fi. I aleshores dius, bueno, Déu no t'ha cridat, però és igual que Déu no t'hagi cridat. Pues tu l'has de tenir sí o sí, perquè és que, tant sí com no, perquè és que no podràs no fer-ho amb paciència. I si no en tens, pren-ne, perquè... I efectivament era una... I ho sabeu vosaltres, no? Que és una feina molt agraïda, molt dura. Molt dura, però és dura, és pesada, és ensenyar, llegir i escriure, però a la vegada també té un punt d'aprenentatge, no tan sols de les matèries, sinó de la humilitat, no? De dir, noi, això és el món. Aquí és on comença el món, no? El món comença quan dues persones que no tenen res a veure es troben, hi ha un contacte cultural i han de poder parlar. Doncs benvingut a la complexitat humana, no? Benvingut al 2021 ara mateix, o benvingut al 2006, que és quan començo jo, o benvingut a l'any que sigui, però aquests salts culturals hi ha gent que els ha de fer permanentment. I ara, de fet, jo penso que en un món globalitzat com el nostre, només és una qüestió de grau. I tots estem a l'aula d'acollida d'una manera o d'una altra. No? És a dir, la quantitat de productes que arriben dels Estats Units fan que haguem après una cultura diferent a la nostra a través de mitjans que no són convencionals. No? Però els mecanismes d'aculturació i d'inculturació són permanents. No? Són permanents. Sí. Jo volia acabar parlant d'una altra cosa. Perquè així que vam parlant de futur, però també vinculat tot una miqueta amb el que has anat dient, amb tot això de les dones i tal. He llegit en algun lloc que has de donar vida a la mar? Sí. Bueno, que la veritat és que la mar és un personatge potent, no? Que té molta... Quan dic potent, ho dic no tant en aquest sentit més pop, sinó gairebé aristotèlic, no? És un personatge en potència, un personatge que pot donar molt de joc, no? En una Catalunya contemporània, en una Catalunya que pregunta, que busca, etc.
Sí. El que em passa aquí és que penso que molta gent està esperant la segona part o una part i a mi no m'agrada això. M'agrada més... Primer farem una cosa i aquella part ja la pensa. O sigui, ja, sí, de fet, tinc pensades moltes coses. El que passa que estic escrivint una altra cosa i que m'ha vingut molt de gust. També una mica per sortir, perquè no vull enfasfegar-me amb aquest món, no? És a dir, vull que em vingui molt de gust, vull que sigui fresc tornar a escriure de l'home. Que sigui una... Si és que he d'escriure, que crec que sí, no? Però que sigui un món... Que hi hagi una certa frescor a l'hora de tornar a tractar els personatges i ara mateix dic, ostres, estic massa enganxat, no? A veure, tinc la història al cap, tinc una història al cap que no passa al Sallent, que passa tot a Barcelona. Però abans potser també m'agradarà escriure una altra història que passi a Barcelona, perquè també és un dels reptes pendents que tinc, no? És a dir, parlar de Barcelona, i això em ve molt de gust. Bé, jo he dit donar vida i donar vida ja li has donat, eh? En tot cas és sí, continuar donant-li vida. Bé, sigui com sigui, penso que és bonic acabar parlant doncs, de projectes futurs, perquè aquí ens hem anat parlant d'un projecte passat que evidentment va ser tot un èxit, com La pell de la frontera, i doncs ara continues amb l'èxit de La casa de foc. I doncs vinga, endavant. Nosaltres estarem pendents del que vagis anant fent. Penso que aquí, entre les persones que hem llegit el llibre, un, l'altre, o que ens n'han arribat veus, ja ha quedat claríssim que qui no se l'hagi llegit, se l'ha de llegir. Que descobrirà tot un món que l'atraparà i que bé, que moltes gràcies, Francesc, per apropar-nos una miqueta a aquest món de La casa de foc. I per escriure'l, per apropar-nos ara així de paraula, però doncs també en l'escriptura a través de La casa de foc, i a tothom que ha estat aquí d'una manera o d'una altra, o que hi estarà, perquè això es podrà consultar quan la gent vulgui, i res, fins la propera, molta sort. Jo, escolteu, moltes gràcies per haver-me convidat, i la veritat és que... pot semblar que, com abans, no hi posem sabó perquè no cal. Però la veritat és que és un dels luxes que tenim aquestes comunitats lectores per tot el país, per tot el país, per tots els països catalans. És un luxe de comunitat que lectora que a més llegeix en profunditat, que sap, que relaciona llibres i que dona un espai que la veritat és que crea sentit a la feina. Ho dic sincerament i ho dic amb... gairebé amb orgull, amb alegria i orgull. És un plaer assistir a clubs de lectura com aquest. D'acord, ho dic de veritat. Doncs una abraçada ben forta de part meva i de totes, entenc, perquè a més som totes, aquí que parlaves sí. de la veu femenina, que a vegades se't resisteix. Ho veieu. No, però ho veieu com és, ho veieu com és un espai, ho veieu com és un espai que... És que... Quin crim que no ho haguem fet abans, això. Doncs ja hi tornarem. Ja hi moltes gràcies. Moltes gràcies. Bona nit. Vinga, a tothom. Adéu-siau. Adéu-siau, bona nit.